s'ha colat. Què? Com? Com? Molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia. Benvinguts a Quelcom, el millor podcast en català que trobaràs a internet. Fet per gent jove. Iop. Sí, ara ens trobem a l'entrega número 45, com ho acaba de xivar la Marina. Segons abans de començar, com sempre, de bòlit de cul, però com sempre, portant la millor qualitat i tenint els millors escuders que es poden tenir a un programa de ràdio. En aquest cas, a la dreta, el Conrad, a l'esquerra, la Marina, i a la vestida, Què tal, família? el Constant. Primer de tot, Quino primera Puertas. pregunta. I el servidor, exacte, però com sempre, què tal? Com esteu? Com ha anat el finde? Com va la vida? Bé, molt bé. És que jo tinc poc a Hòstia. explicar aquest cap de setmana, no he fet gaire cosa. Que no has fet res. Res, ha sigut cap de setmana. Tele. Sí, dissabte va ser quasi tot el dia al llit, allà planxing. Hòstia. Sí, no sé. No bueno, va haver festeta aquí a Sant Feliu. Ui, sí va haver festeta, sí va haver Vale, aleshores hi ha festeta. cosa que explicar aquí, No. Et preguntaré. No, l'Àlex i jo ens ho vam passar molt bé. Sí, De rialles. jo no me'n recordo Alguns de res. més que altres, sí. Hòstia, Sí. Tio, doncs jo vaig Què vas fer tu? teletreballar divendres. Molt bé. Ah, te'n vas... Amb la qual cosa, clar, el meu cap de setmana realment Va ha començar- sigut de 3 dies. O sigui, la meva sensació va ser tornar a casa a Barcelona el dissabte i dir, hòstia, és que encara em queda un altre dia. O sigui, Que encara teletreballar bo. els divendres és, jo crec, una locura. M'encanta. Una locura. Molt Una bé. locura. Has fet alguna maquíssim. cosa? No, no he fet res. He estat per allà. El diumenge no va haver-hi no va fer molt bon dia. No? No? I el dissabte vaig estar amb la meva nòvia allà a Blanes, tan tranquil·lament, I bon dia o no a relaxant-nos, Blanes? Bon dia. Sí, a Blanes va haver-hi bon dia, l'únic que el divendres no vam poder aprofitar-ho molt perquè teletreballàvem. Clar, és Però que bueno, va ser tranquil. teletreballes i Va ser tampoc és que... No, estàs al 50%. Sí. Vaig passar per l'outlet de Palafolls, que no sé si heu Ah, anat als sí, outlets de essencial. Palafolls. Molt bé, sí, i què clar. tal? Com està la roba ara mateix, por ahí? Està de puta mare, a més, econòmica. Uf, mira aquesta camisa és nova, tio. I la barqueta no la vas agafar? No, no la vaig pillar. Ja la Molt vaig bé. pillar. Avui parlarem una mica de mar, no? Ah, Avui parlarem de és mar, veritat. perquè avui Que a tenim nosaltres moltes ens agrada ganes. molt, eh? Bueno, i Molt. el Barça Atlètic va passar de ronda, eh? Sí, Els playoffs, estem a final s'ha de dit. playoff. I l'Atleti Sant Just també, li queda un partit. Bueno, van perdre, però poden Van perdre, guanyar. però hi ha oportunitat aquest diumenge. Carles Alcaraz guanya Roland Garros i el feixisme aterra Europa, eh? I el feixisme aterra Europa amb La dreta moltíssima aterra força. Europa. És fort, això, eh? És molt heavy. O sigui, en resum, has fet aquí, pim-pam. No, Ho has fet bastant bé, la veritat, eh? Molta actualitat en un minut, la No, veritat. és que és molt heavy, tio. Tot el que està passant a Europa. Hi ha hagut un partit que es diu S'ha acabat la festa. No sé si Molt, sí. Jo no ho havia vist. A molt l'Albice, A l'Albice. Sí, Molt sí, heavy, sí. amb una caràtula de... És que em sona en castellà, D'Anonymous. d'ardilla, Vale, no? sí, d'ardilla Un amb- esquirol amb la cara d'Anonymous. Això. Sí, sí, és molt heavy Era un aquest pavo tio. que no té No, és un ni idea de feixista. política, com que s'ha Ah, ficat és- allà... És un feixista Promo boig tota i... per redes socials. Sí. O sigui, veurem com acaba això, però això hi ha indicadors que acabarà malament. Perilla. Bastant heavy que surtin 3 escons sent aquest tio, no? D'alguna manera, sense tenir cap campanya i que tots els mitjans l'hagin sí, intentat sí, patar. No ho entenc, Tal no? qual. Surrealista. Això Però bueno, demostra. a l'Albice que li donguin, perquè avui tenim el millor convidat d'aquests que dius. Vaya convidat, Vaya no? pedazo de convidat, clar que sí. Exacte, doncs ja passem a aquesta presentació que ens agrada fer de tant en tant, no? Llavors, com dèiem aquí amb el Conrad i la Marina, avui tenim un convidat molt i molt especial. Tenim a l'Enric Vila, un biòleg marí de 27 anys de Sant Feliu, del nostre poble, de la nostra casa. Honor sempre al poble. Una trajectòria fascinant, aquest home. Ha estudiat Biologia Ambiental a la Universitat Autònoma, un màster en Oceanografia a la UB i el màster de Professorat en Biologia a la UNIR. L'Enric ha treballat a diverses ONGs, flipeu, de conservació marina. Arreu del món ha estat professor de biologia en escoles i ha participat en estudis de cetacis i pesca. Cetacis són animals del mar, ell ens explicarà ben bé què és. Però a més, és bussejador professional, vull dir, és que ho té tot. Avui compartirà amb nosaltres les seves experiències, projectes actuals i futurs, així com les seves opinions sobre temes claus de la conservació marina i tot el que implica el món del mar, perquè al final és gegant i, com tots, no tenim ni puta idea. Així que, Enric, benvingut a Quelcom i espero que se't faci més ameno que un dia al mar. Bravo. Bravo! Grande, Enric! Gràcies per vindre, Tito. L'Àlex fa les Gràcies per millors vindre. intros i presentacions. Molt Molt bé, moltes gràcies total. per convidar-me. Ja feia molt de temps que m'ho demanaves. Sí, però- sí, sí. però- Podem explicar, no?, com va sorgir. O sigui, sí que és veritat que jo portava tant. molt de temps, però l'altre dia sortint del curro me'l vaig trobar un semàfor, tio. A Una senyal. Barcelona. Fora del Sí, mar. jo justament allà viu ma germana, que ja viu a Suècia i va baixar
té una criatura i tots la vam anar a veure, que era el seu aniversari, feia un any, i justament sortia d'allà, anava cap a casa i... Vas trobar amb el nostre amic Àlex. Vaig veure la moto i vaig dir l'Enric. No falla, I el va atrapar, me l'imagino al carrer corrent. Enric! Vine a atacar el com! I aquí està. Grande, joder. I aquí està. Molt bé, Àlex. Però bueno, a més d'aquesta divertida concretació d'entrevista, no? La meva primera pregunta, que sempre la faig, és com d'alguna manera no vas decidir dedicar-te a aquest món de la biologia marina? Com surt tot això? Bueno, ja de petit es van veient cosetes, per dir-ho d'alguna manera. Vale. És cert que sempre he tingut com cert interès, llavors tota planta o bitxo, ma mare, no per recordar-me, quan era petit sempre li anava a ensenyar cada cuc, cada escarbat, cada bitxo fastigós, segons ella, que trobava, portava a casa i el tenia en un pot allà bastant temps. Clarament el pobre sempre moria. Clar. Però eres petit, veus que algú t'interessa, no saps molt bé com gestionar-ho. També vaig començar pescant, m'interessava molt el mar, els peixos, doncs pescador. Exacte. I ara, mira, una mica al contrari. I ara una mica al contrari, eh? Sí, Total. bueno, vas veient les senyals i al final cap a l'interès vas fent gran i veus que hi ha una carrera que dius, hòstia, si puc estudiar els bitxos i segurament em pagaran. És molt interessant això, perquè hi ha molts nens que els agraden totes aquestes Home, coses, sí. però a la llarga o els hi fas veure que és algú escarós o no toquis això tal, i se n'obliden, però és veritat, perquè jo trobo una escola i estan tot el dia. Si formiga, si cuc, si ara l'aranya... Clar, però tampoc ens porten, no?, que per estudiar Clar. aquestes vies. Es veu una via, no?, la biologia marina una mica que no està publicitada, Sí, no? com que no existeix, potser. Entre la por al mar i la por als bitxos, no? És com que... Ja, diuen, Sí, no és cert que tingui moltes sortides, tampoc. Bueno, Soc biòleg clar. marí, vale, però Sí. què fas? Clar. Clar. I sí que hi ha una branca que seria la investigació, però la investigació és una mica precària, com tot. També, on estic jo, ONG, centres de rescat de fauna, un altre cop la precarietat, la majoria de mesos que jo he estat fora han sigut voluntaris, no he tingut cap sou, o si no molts acabem, que també per vocació, com a professor, o d'escola o d'universitat. D'acord, aleshores, tu estudies a la uni, no a quina universitat estudies? Jo vaig estar a l'Autònoma. A l'Autònoma. Mhm. Aleshores, l'Autònoma et dona algun tipus de pràctiques com a biologia... Bueno, a la carrera? Bueno, la carrera t'ofereix les pràctiques i jo vaig triar el CRAM. Vaig fer les pràctiques al Prat, el Centre de Recuperació de... no sé les sigles d'animals marins. D'animals marins. Sí, d'animals marins. Crec que no Té estic pinta. segur, eh? Tots hem anat d'excursió al CRAM. Sí. Jo no. No? Jo sí. Ah, jo sí. I realment és xulo, és un contacte que dius, ostres, pues, m'agrada aquest món, estar amb animals, ajudar-los, cuidar-los, reintroduir-los. Al final el CRAM té tortugues, però no és un zoo. Venen a escoles, tu no, però venen a escoles a veure i els expliquem el que hi ha, per què està aquí, es col·labora amb pescadors que porten les tortugues, es cuiden i s'alliberen. No és una exposició d'animals, per tant la majoria d'animals que hi ha tenen un període curt de temps, el màxim necessari, Exacte. i es retornen. Són normalment animals en perill d'extinció, entenc, en aquest aspecte, o una mica de tot? Quasi el 100% dels animals que entren al CRAM, hi ha les aus, però normalment les tortugues, 6 de les 7 espècies, estan en perill d'extinció. Per tant, totes ho són. I com arriben allà? Vull dir, algú se les troba La pesca. en pesca. Col·laboren amb pescadors, quan una tortuga cau una xarxa, el pescador la porta. D'acord. Normalment les xarxes de pescadors poden estar bastant de profunditat. Igual que nosaltres, si algú ha fet apnea o submarinisme, sap que les pressions al mar, si les fas molt ràpides, pots tenir problemes. Llavors les tortugues també els hi passa. Elles soles ho regulen molt bé, però si et pugen amb una xarxa, no poden. I nosaltres, el CRAM les fica amb una càmera hiperbàrica, que es diu. Quan hi ha accidents d'aquests canvis de pressió, una càmera hiperbàrica et regula aquesta pressió fins que estàs bé. Llavors, la poden tornar al mar. Que maco. Que heavy. Aleshores, fas les teves pràctiques al CRAM i després comences a buscar feina. No entenc? Perquè Que era la idea. Era la idea. Era la idea. Jo sabia que volia fer un màster, realment, perquè el fet de tenir-lo, desgraciadament, només pel títol ja t'obre portes, Exacte. i és així, però vaig esperar un any. Llavors em vaig dedicar a fer una mica de voluntariats. En aquell temps, d'aquell Molt bé. any, vaig estar en un voluntariat a Cabo Verde i també és on em vaig ajuntar amb una ONG que es diu Sea Shepherd i vaig començar en tot el món dels barcos. I de què es tractava l'organització de Cabo Verde? A Cabo Verde és un projecte, una organització que es diu Proyecto Biodiversidae, a la illa de Sal, i per cultura, en aquelles illes, la tortuga es menja. Es menja o, durant molt temps, hi ha persones que, igual que el marfil dels elefants, compren
les tortugues, o les closques de tortuga. Llavors, la idea d'aquesta organització i de les diferents organitzacions que hi ha a la illa és protegir aquestes tortugues. Ens dedicàvem a fer patrulles durant moltes hores per les platges, de nit, normalment acompanyades o d'algun soldat, depèn de la zona, o simplement per altres voluntaris locals. I llavors, quan veiem una tortuga, ens quedàvem allà, vale? La marcàvem, l'estudiàvem, tot, però sobretot era per vigilar-la que pogués tornar al mar perfectament, Clar, clar. assegurant-se que ningú l'agafava ni la matava. Clar, Mira que és curiós, Enric, que jo vaig estar a Cabo Verde i hi havia una excursió del Clar, propi això- hotel És veritat. que era anar a la platja per la nit a veure com desovaven les tortugues. I ja estava l'organització perquè quan desova la tortuga agafaven els ous i se'ls emportaven perquè ja, clar, hi ha quats durant el dia Tothom i està s'acaben alerta, rebentant els no? ous. Sí, s'acaben rebentant els ous i hi havia molt problema perquè si tu t'havies d'apropar la tortuga per la part de darrere perquè si et veia o s'espantava, igual la tortuga ja no tornava en aquella platja a desovar. Exacte. Que curiós. heavy. És una part bona, diguéssim, aprofitar el turisme per recaudar fons per aquesta illa o fins i tot per ensenyar una mica de conscienciació, vale? Més que vendre potser la carn. Per això moltes organitzacions d'aquestes el que fan és agafar gent local, sobretot, per potser que estava ficada en el món del De la tràfic pròpia... Sí, Exacte, el- tortugues, per donar-li una altra opció viable i vegi que es pot treure més diners d'una tortuga viva que no molt. que d'una morta. Total. Sense cap tipus de dubte, molt bona reflexió i comencem bé, perquè la realitat de tot això és que, bueno, ara ho explicaràs, però t'has trobat en molts moments de la teva vida, no?, que pràcticament el negoci dels animals està en aquest assassinat o mutilació per aconseguir doncs, aquesta pròpia cara d'aquesta indústria. Llavors, a Cabo Verde entenc que hi ha una sèrie d'organitzacions, no podem dir criminals tampoc, no?, però comprades, entenc, per la policia i que es dediquen una mica al tràfic de tot això. Legals. I tu paraves, no? Clar, realment no sé, desconec la trama interna. Podem trobar des d'organitzacions criminals com alguns càrtels que ja estan ficant no a Cabo Verde però a Baja Califòrnia o al sud d'Espanya, tot això, que s'estan ficant amb el que dèiem, tràfic d'espècies, però també molts llocs són culturals. Pues, igual que ells porten tota la vida menjant ous de tortuga, que ara vingui algú de fora per dir-li que no ho faci, no es pues, clar, Tu qui aquí també ets? entra Exacte. aquest... Entra molt la cultura, entra molt clar els valors de la persona. Exacte, sí, sí. És molt heavy, és molt heavy. No m'ho havia plantejat mai i realment la cultura és un factor bastant, en aquest aspecte, no?, que molts cops bueno, o sigui, et poses a la pell de la persona i ho entens. És com si Clar. algú a tu i et diu no mengis més vaques, què dius, saps? I creus com a tal que tu a Cabo Verde, amb la teva estada allà, que no sé quant temps va ser, Van ser 5 setmanes. 5 4 o 5 setmanes, no, o sigui, realment pots ajudar, però no es pot canviar res. Bueno, és el que dèiem, al final els canvis a gran escala són molt complicats i molt lents. Llavors, he salvat alguna tortuga? Doncs no ho sé, però jo crec que el canvi està en bona direcció. El que dèiem, si gent com tu, que va a un hotel, aconsegueix pagar diners a un guia local perquè ensenyi tortugues i veu que aquest guia doncs, va entrant diners per ell, potser ja passa d'aquest negoci, veu que ostres, necessito la tortuga viva. Si ara la mato i no tindré més els turistes que em paguen. Llavors, és una col·laboració petita entre tots, entre el local, entre les ONGs, entre el turisme, entre els hotels, que fan que a poc es pugui dur a terme aquest canvi. Que guai. Exacte. Que O guai. sigui, que abans de començar el màster ja veus una mica l'impacte de lo que està passant al món, no? Llavors, tornes a Espanya a fer el màster. No, Sí. se'n va el Shepard, no? Bueno, vaig anar Vale, falta una. abans amb els vaixells, que em vaig perdre també part del màster per això. Molt bé, Enric, joder. O sigui, enllaça't S'ha de Cabo Verde viure, amb això. S'ha de viure. Sí, després de Cabo Verde vaig veure que, ostres, això de les ONGs, del voluntariat, almenys en aquell any, potser diners no vaig guanyar, perquè, bueno, no vaig guanyar. Sí. Però O el sigui- tema experiències Home, és molt gran i molt important, i al final, a la llarga, també, el poder tenir els títols necessaris i poder dir, tinc experiència en aquest camp, doncs també t'obre algunes clar. portes. No, 100%. evidentment. Al principi entenc que són unes pràctiques que costen diners, és a dir, costa, Sí. no? Tot això costa perquè el tema d'organitzacions pots anar a ajudar, però has de Exacte, pagar. és a dir, jo vaig haver de pagar per anar a Cabo Clar. Verde. Clar. Que també aquí, ara no cal entrar, però hi ha una línia molt fina entre el voluntariat Correcte. i aquest turisme... Sí, Turisme d'ajudar tortugues. Turisme d'ajuda. Sí. Però bueno, centrem-nos en el Shepard. Com va ser Sí. aquesta experiència? Bueno, vaig descobrir aquesta organització
que semblaven com uns pirates de mar, que anaven enfonsant vaixells i tot. Que ja et mola una mica, Havien tu. rotllo. Sí, té un rotllo que em va agradar. Portaven sombrero i espasa. Miraves els vídeos i des del 77 ja pues, estaven enfonsant vaixells. Vaixells de pesca il·legal. Mai van matar ningú, no va haver-hi cap d'això, els enfonsaven a port i després es pintaven en el seu propi vaixell tots els vaixells enfonsats. I dius, ostres, pues... Ja ves. Sí, que tu, d'alguna manera, vas a fer unes pràctiques a Cabo Verde i no saps com acabes a una organització que enfonsa barcos. Podríem dir que sí, alguna cosa així. Però pel bé de la societat. Pel bé de la Clar. societat. Exacte, molt bé. Definint una mica l'organització, és una organització de conservació marina. Es va com... El creador, és Paul Watson, el va crear des de Greenpeace, és un dels co-creadors de Greenpeace. Es va sortir perquè ell volia com tenir un impacte directe. Greenpeace és una organització que sobretot és molt divulgativa, t'ensenya el problema i arriba a molta gent. Això és molt important també. Sí. Però alhora no s'hi fica, no té una acció directa, no va a parar just el que veu. Potser necessita una sèrie d'associacions per fer aquesta acció. Clar, llavors per això es van separar, Vale. perquè uns no estaven d'acord un volia intervenir i l'altre no. Funcionava. Okay. Clar. I va crear la seva organització. Els van començar a dir pirates i a dir sí, doncs agafarem la pirata. I la bandera és una bandera pirata. I Dios. pinten els seus vaixells de camuflatge. Que és la samarreta És que això? portes. És aquesta, sí. Que guapa. Sí, sí. Llavors és això, és el... Sembla un grup El radical, pal de també t'ho pastor. dic. Sí. És la idea. És la idea. Sí, és la idea. Perquè ens van començar a dir pirates, doncs serem pirates. Ok. Vaixells de 50-60 metres, pintats de camuflatge, amb boques de tauró, Uau. perseguint els dolents... dius, Home, tu vas ostres, anar per allà i veus això et cagues, Ben bé. Saps? No es falta la vela. Que heavy, tio. Sí, llavors vaig començar, em vaig embarcar una de les campanyes que vaig fer allà, va ser a Gàmbia, Vale. i després vaig fer una a Gabon, que seria tot el golf de Guinea. I què tal, o sigui, lluita contra pirates? Perquè tenim un col·lega que també va venir a Quelcom, que el tio és, bueno, en aquell moment era marine, mercante. marcant, exacte, un petroler. Llavors l'experiència va ser molt dura perquè tenia molta por. Vale, hem de diferenciar diferents coses. Nosaltres som els pirates aquests, però no fem de pirat. Clar. I més ara estan tots els vaixells enfonsats, parlant dels anys 80, 90, ara l'organització ha evolucionat també i ha vist com treure màxim benefici en quant a protecció. Clar. I el que fem és una col·laboració, sobretot amb països o governs que necessiten la nostra ajuda. Vale, Okay? que guai. No tenen els recursos potser per protegir les seves aigües, per tant pateixen un expoli de grans indústries o països o continents com seria la Unió Europea o Àsia, agafen tot el peix i se'n van. Llavors, clar, aquest país s'empobreix perquè està robant un recurs. Clar. I si no tenen, el que dèiem, si ningú et vigila, doncs fas una miqueta de trampa. Una trampa fas, sí. Nosaltres el que fem en aquests països és oferir això. Nosaltres fiquem una tripulació civil, un vaixell, i ells ens donen un suport militar. Llavors ens dediquem a fer la patrullera del país. Anem abordant vaixells, registres, Sense fer mal a ningú, però amb la teva pròpia seguretat. Exacte. Però també us Està jugueu bé, la no? vida, entenc, no? En algun moment ha d'haver-hi una mica de tensió. A veure, no... Hi ha tensió perquè és una mica com una pel·lícula. A les 2 del matí sona l'alarma de va, anem a per un vaixell, tots amb vestits així d'uniforme, amb passamuntanyes, amb 2 lanxes negres rodejant el vaixell, pues, té una emoció. Però més enllà, normalment, aquests pescadors il·legals no acostumen a ser violents. Okay. Fan la seva il·legalitat econòmica. Clar. Roben el peix, o agafen el peix, no el declaren, tot, però un cop els militars pugen a bord, normalment no hi ha cap problema. I Aixequen què feu? mans. S'atura i ja està. Clar, és Els parar el aturen? barco, anem a fer un registre. Llavors, primer els militars pugen, asseguren el barco, perquè nosaltres, com som civils, pues, pugem després. Jo potser, com depèn de l'any o la campanya, jo pujo com a biòleg, Vale. pugen uns oficials també, l'inspector de pesca, i cadascú, pues, dintre del seu camp, va fent un registre diferent. Que jo trobo una espècie il·legal, mira, pues, això és il·legal, ui, vale, barco, i detingut i cap a port. I s'obre un procediment judicial. Si no té els papers, si la xarxa és il·legal, pues, vas una miqueta veient a veure quina és la il·legalitat que fa, i si està tot bé, pues, perdona les molèsties, bona feina i ja està. És que això aquí a Espanya també ha canviat. Abans es podia pescar, bueno, no sé si no estava vigilat, però es podia pescar quasi lliure. De fet, al port de Blanes nosaltres ho hem vist, arriba tothom amb tonyines a punta pala, deixar-les allà al port, i això m'ho expliquen a mi la gent de Blanes, que al final, fa 10 anys o 5, ja anaven amagant les tonyines i ara com els pillen amb una tonyina... Clar, cada cop està més regulat perquè està més parat. Hi ha més vigilància, hi ha molt més control, els vaixells grans també tenen un control enorme.
parles amb els pescadors i no estan d'acord. Correcte. Puc entendre que no t'agrada tenir algú tot el rato mirant-te, però degut a l'experiència o a l'expedient del passat, doncs potser és algú necessari a fer. I si Evidentment. fas les coses Aturar-ho, bé, no hi ha cap problema, ningú et dirà res. Hi ha molta avarícia, hi ha molta... Et trobaves molts casos de delinqüència a Àfrica per això? El que més vam trobar és un grau d'esclavitud. Pensa que Uau. aquests vaixells que potser ja fan una pràctica il·legal volen enriquir-se molt. Cada cop hi ha menys peix, i això ho noten també les pesqueries, i els materials de pesca valen el mateix o més, si són més moderns. Per on puc retallar? La mà d'obra. Mà d'obra. I molts cops fan o contractes totalment excessius o fiquen un aval de casa seva i has d'estar 5 anys al vaixell i si baixes et trenc la casa. Ja. Situacions Uau. molt complicades, molt. Quina por. I hem vist també coses que Cruels, et no? parteix el cor veure la gent dormir en cartrons tenda de campanya al sostre d'un vaixell durant mesos. És que no, Passant fred o no és una- passant... Clar, I aleshores vosaltres supervisàveu això i ho passàveu directament al govern. Clar, I el govern podia garantitzar d'alguna manera que s'ocupés d'això? realment es feia. És a dir, Realment es feia. no sé fins quin punt S'aplicava, no? s'aplicava o no, Si no però ens interessa, això. el vaixell anava detingut i s'obria un expedient judicial Vale. o multes o el que sigui. Clar, una sanció administrativa i... Exacte, depèn del delicte. D'acord. Molt fort, tio. I aleshores, després de que... Això, arran Això d'això- no van ser pràctiques, no? Ens hem perdut una No, mica en el això fil ja... argumental. No, les pràctiques van ser el CRAM, un Les cop vaig acabar CRAM, la carrera, ja Shepard. va ser Cabo Verde, després Sea Shepherd, i això era un voluntariat, és a dir, Vale. van ser mesos al mar Mm? i... Quants mesos, aprox? Depèn de la campanya, però la més llarga van ser 4, quasi Vale. 5 mesos. I ara segueixes corrent aquí. Sí i no, ara Sí, vaig no. agafar una parada, és cert que vaig intentar obrir nous projectes amb l'organització i la universitat, vaig tenir la idea de tota aquella zona, tot el golf de Guinea, la zona de Camerún, Gabon, hi ha pocs estudis i és una de les zones amb molta biodiversitat marina. Ok. Llavors jo volia estudiar-la. Dic, tinc els mitjans, estic en barco per aquí, necessito una ajuda externa d'una universitat per donar solidesa i la idea en si era parlo amb una universitat d'aquí de Catalunya, parlo amb una local de Gabon i amb la ONG, vale? Perquè tampoc m'agradava la idea de venim de fora, amb universitats de fora, us fem els estudis i marxem. Ja. És màxima col·laboració també amb Allà- el que Sí, es sí, pugui, que hi ha un Clar, interès. clar, evidentment. amb les autoritats locals. I com va sortir aquest projecte? La UAB va acceptar el projecte, Molt bé. això va ser el primer pas, i després l'organització pues, no les tenia totes. Al D'acord. final les ONG pues, funcionen diferent i hi ha molts interessos i moltes coses i molts cops pues, simplement hi ha projectes que no tiren endavant. Llavors vam veure que realment no tirava, és un projecte que de moment vaig aparcar. Sí, potser algun dia per Ojalà et alguna surti, raó tio. torna, Home, doncs sí. però de moment haurà d'esperar. Doncs sí. I Ah, això... no digues, no. I això és part del doctorat que estàs fent. No, això és la idea de Això començar era la el idea de doctorat. començar el doctorat. I com que D'acord. no va quallar, doncs vaig De moment aparcar està el tot doctorat. això parat. Sí. Però abans ve un màster, què fas? Has fet un màster, no vas dir? Després de... Bueno, vaig agafar aquest De any. tot això, Vaig fer el màster en oceanografia, en ciències del mar, a la UB. Que ja t'ho sabies tot, perquè al final els tios que estan allà estan tot el dia amb el llibre. Tots anem sorpresos perquè hi ha molta física i química i ens Vale, dona vale. fort. ostres, Els que són biòlegs. Què és l'oceanografia? L'oceanografia és la ciència que estudia el mar. vale. Llavors tots pensem en mar, pensem en animalons, ben macos, peixos, però la ciència del mar és molt diferent. I tots són física, química, geologia, sí que hi ha una part de biologia, però és el que menys impacte o menys pes potser té en totes aquestes gestions. Què és el que més et va sorprendre d'estudiar les ciències del mar? Mhm. En quant Bueno, a entrar en química- camps que potser no em sentia tan còmode o... No, clar, m'agraden els animals, soc biòleg marí, doncs vull estudiar animals. Quan et fan estudiar una altra cosa, dius, ostres, doncs ara començo a entendre molt. Per què? Perquè els animals depenen de la física, de les corrents, de, la pressió de que les pot- temperatures, és que l'aigua, tot salinitats. això... Llavors saps que per què hi ha un animal aquí i no aquí, o les tortugues fan migracions enormes. És a dir, una tortuga neix a Mèxic, pot venir a menjar al Mediterrani i se'n torna a Mèxic. Uau. Ostres, com ho has fet? Corrents marines. Ja ho deia la pel·li de Nemo. La pel·li de Nemo La era pel·li de Nemo l'autopista, era l'autopista, la- literal. Sí, sí, sí. És el Que bon interessant. Quina biodiversitat podem trobar aquí, a Catalunya i a Espanya? Hi ha biodiversitat marina molt diversa? exemple. Realment sí. És a dir, el Cap de Creus, per exemple, Sí? Sí? de Preciós. Catalunya és un dels tops de biodiversitat. Sí? Uau. Zones protegides, com les medes, ajuden sobretot molt a això.
gran problema que té la biodiversitat en si és la pèrdua d'hàbitat, ja sigui per la pesca, ja sigui per alguna explotació, contaminació, etc. Clar, Si protegeixes una zona... Clar, és que té sentit. no pots fer res. Com més natural i més viu està jo, Clar. Sí. que no una Costa Brava que està ple de vaixells allà cada dia. Arranquen el coral, no? Les Sí. àncores. Clar, hi ha molta normativa. La Posidònia, tot Posidònia, això, sí, la com a les Posidònia. Balears. Una planta marina, no és una alga, la Posidònia, que està molt protegida. Que és una planta molt important pels ecosistemes, que serveix d'aliment a molts peixos, també serveix de protecció a altres animals, o per construccions de ports o cables, submarins, etc. es treu, o com has dit, per Les ancles. les ancles dels vaixells. O sigui, al final, en aquest aspecte, si ens donem compte, tots els temes acaben a parar, no? Que la indústria alimentària de l'ésser humà, d'alguna manera, xoca, no?, amb la biodiversitat i acaba sent un greu problema. Has obert la llauna. Sí. Ara en parlarem, però abans m'agradaria, d'alguna manera, entrar en que, acabes el màster, no?, i et fas profe, també, a tot això. Realment, de les primeres feines que vaig fer, vaig començar amb 15, 16 anys, va ser de professor de repàs. Que heavy. De ciències. M'agradava molt ensenyar, trobava no sé, em sentia molt bé. I per casualitat, jo vaig estudiar a la Mestral i va haver-hi una vacant. El professor, que va ser un gran professor, Josep Marí, havia estat de baixa un temps i em va demanar si volia fer la suplència. Que guai, tio. I trobar-me allà davant dels alumnes d'ESO, batxillerat. La teva escola. Clar, veure això, que jo havia estat allà feia pocs anys i ara jo els hi podria ajudar d'alguna manera, veure que realment em va agradar, que va ser recíproc. I dic, ostres, potser és una oportunitat bona. I vaig decidir fer aquest màster. I mai se sap quan podré acabar una escola. Que guai, tio. I et va molar, o sigui, vas exercir de mestre? Sí, vaig acabar... És a dir, estic a llistes, estic congelat, que vol dir estic apuntat però no em poden trucar perquè estic amb altres coses. Vaig estar un temps treballant a Tarragona, a l'Estonac, una escola religiosa d'allà, i realment també el mateix. Va ser tan gran el feedback positiu i jo vaig estar tan a gust ensenyant a aquests alumnes i que va ser, ostres, potser sí que vull acabar dedicant-me a això. De professor algun dia. I amb tantes experiències és que els nens... Clar, és el que més ens interessa, que no ens llegeixis un llibre, saps? Que tu ens Exacte. expliquis que has estat a Cabo Verde i tot el que has fet. Però també toca estudiar el que toca. Sí, òbviament, toca, perquè després ve el que ve. Juntar ja amb experiències pràctiques ja és l'hòstia perquè els nens s'ho emporten, joder. Però que aquest feedback és diferent, clar. Que molts cops jo he tingut profes de coneixement del medi al llarg de la meva vida que els he preguntat aquest ecosistema pot existir a Catalunya, per dir alguna cosa? Niño rata. Ja, exacte, i la profe et diu, no sé, jo què sé. Ho posa al llibre, no... Sí, et dirà, jo porto aquí 30 anys i... Clar, jo vaig aprendre del meu professor, és molt apassionat, tenia Clar, és això, és tindre-li... tot de llibres, de plantes, de pots amb animals. Clar. Què vaig fer jo? El mateix. El mateix? Arribar a Tarragona, mira, nois, us porto pots d'animals morts. M'encanta. Anava a l'escola i veia una pedra amb unes plantes i tot, i l'agafava. I mira, nois, he trobat això. A veure qui em sabria dir què vol dir això. Mira, veus aquesta planta, connecta, i els explicava des de lo més pràctic. Vaig caminant i he vist aquesta pinya, sabeu que les pinyes pertanyen, no sé, i llavors començava l'explicació. Ja, està guai, És que és està passió. guapíssim. Sí. La passió mou el món. Tot és passió. Sí, sempre. Aleshores, obrim el meló que has tirat tu o no? Va, obrim-lo. Però aquí acaba tot, ara tu estàs en aquest punt. Jo ara vaig començar al gener una feina... Seria de biòleg marí, amb ocells pesquers. Estava en un estudi de comptabilització de cetacis. Sí. Els cetacis entenem com dofins, marsopes, balenes, en xarxes de pesca. Veure si els pesquers tenien alguna relació, si hi ha alguna captura accidental, etc. Això es fa només al mar Mediterrani o també... Es fa quasi tot el món. Vale. Tot el món, depèn dels governs i tot. Hi ha observadors pesquers que agafen informació d'això. I aquest estudi que tu elabores és del mar Mediterrani o de l'oceà Atlàntic? El Cantàbric. El Cantàbric. O sigui, jo m'he estat movent per Galícia, Molt bé. Astúries i Cantàbria. Llavors, tota aquella zona era la zona d'estudi. Aleshores, enfocat a la pràctica, com es desenvolupa això? És a dir, tu vas supervisant els pesquers quan agafen un cetaci? No és tant supervisar, és tant saber on hi ha i per què. Llavors, al llarg, clar, les meves dades no serveixen de res soles. Clar. Si tu les sumes d'anys i anys i anys i anys de dades, perquè realment hi ha moltes, i dius, ostres, abans no hi havia dofí. A partir d'aquest any va haver-hi una mica. Ara hi ha molt. Llavors, a partir d'aquí es fan aquests estudis o aquestes conclusions de està havent un canvi.
Per què hi ha tants dofins? Això és el que estem intentant entendre. Que actualment hi ha molts. Depèn de la Al zona, sí. Cantàbric. També es poden saber les migracions, etc. El que sí que s'està veient és que les espècies estan canviant. Un exemple molt clar són les tortugues marines. Ara hi ha bastants nius de tortugues marines a Catalunya. I Fa això- 50 anys no hi havia cap. I Fa per què és 30, això? 2 o 3. I ara... Com és això? Temperatura de l'aigua o coses així. Clar, hi ha moltes canvi hipòtesis. climàtic, tot això, no? La gent diuen és que ara ja no es pesquen tant, doncs abans sí que es pescaven, potser hi ha més. Clar. Mhm. Una altra és que el Mediterrani oriental sí, s'està calentant molt, Vale. la zona de Turquia, Xipre, tot això. Llavors les tortugues busquen una zona no tan calenta, perquè aquests rèptils tenen una curiositat molt interessant, que és els seus ous no són mascle o femella ja definit, no són com nosaltres, que tenen un cromosoma, l'X o l'Y, i ja saben quin sexe és. Serà mascle o femella, depèn de la temperatura. Uau. Amigo. Uau, Si que fa heavy. molta calor, tot el niu surt femella. I dius, molt bé, moltes femelles, està molt bé, sí, però per una espècie no és bo tenir un sex ratio tan desequilibrat, cosa. perquè si no hi ha mascles per fecundar, no hi haurà més ous, no hi haurà més cries, Clar. llavors al final l'espècie aquí perd. La tortuga, d'alguna manera o altra, pot arribar a saber-ho. És el que estem intentant, els científics del món estan intentant veure. Si realment les espècies saben quan no estan bé i es mouen buscant alguna La millor. supervivència. Exacte. Perquè entenc quan fan aquestes emigracions tan llargues, fins on poden arribar? És a dir, comencen a Xipre i recorren mils i mils de quilòmetres, no? Depèn de l'espècie, depèn de... La tortuga més gran que existeix és la tortuga llaüt. Okay. És una tortuga de quasi 2 metres, pesa 1 tonelada i Una pot... 2 metres, quina barbaritat. Si busqueu fotos veureu que realment Quina barbaritat. és una tortuga una mica diferent perquè la closca la té tubeta. En anglès es diu leatherback turtle, és a dir, com si fos de cuir, Sí, Sí. correcte. perquè pesca amb molta profunditat, pesca 1.000 metres. Vale. Com bé sabeu la pressió, si hi ha molta pressió, el que seria dur, vale? La closca implosiona. Vale? No faré una referència a cap submarí que va veure el Titanic. Però la diferència d'aquesta tortuga és tubeta justament per això, per poder baixar a molta profunditat sense tenir cap problema d'aplastament. Però Uau. perd una mica la protecció aquesta que tenen les tortugues, no? Vaya bitxo, és això. De És tancar-se això. a la closca. Seria típica foto d'un dinosaure. És que 2 metres, home. Al ser tan gran És com el també és un Ja. pro. Pot tenir, clar que se la mengen, tindrà depredadors, les orques com a animal gran, potser algun tauró blanc o tauró gran, però alhora, al ser tan gran, doncs, també és un avantatge. On es troba aquesta tortuga? I es troba per tot el món. Sí. Les seves zones de reproducció crec que estan més pel Pacífic o la zona del Carib, no ho tinc molt clar, ja falta revisar-ho, Sí. però es poden veure per aquí. Per què? Perquè el mateix, poden venir a menjar Clar. per aquí i se'n tornen a anar. I entrar una mica ja una mica, si voleu, Vale. animal per animal, el tema dofins, d'acord? Els dofins, normalment no els caça ningú, els dofins. Sí i no. Els dofins, durant molt temps, s'han estat agafant pels dofinaris, diguéssim, per espectacles, tot, durant molts temps. Clarament no estan fets per això. I alhora hi ha una gran problemàtica, que és la sobrepesca, hi ha menys peixos. Els pescadors atribueixen aquest problema, alguns pescadors atribueixen aquest problema no a ells mateixos, sinó a la competència. Qui es menja els peixos? A la pròpia cadena d'animals, Els no? dofins. Els I dofins. què fan molts? Helena. Els maten o els hi foten a Ja. trets. Sí, sí. Ja. Llavors ells es curen en salut dient jo mato dofins perquè hi hagi més peixos. Això Soc hi ha gent l'heroi. que argumenta. El Clar. dofí com a menjar s'ha fet, però no és molt típic. Potser a les Illes Feroe hi ha el que es diu el grindrap, que és aquesta matança tan gran que tots són calderons, capdolles, també a vegades dofins, i aquí diuen sí que és per alimentar-se. Què diu la ciència? Que no és recomanable. Per què? Perquè molts d'aquests animals estan a dalt de tot de la cadena tròfica i en temes científics el que és la bioacumulació de metalls o de tòxics, quan més a dalt estàs, més gran és. Llavors, Vale. molts cops aquests animals són considerats un residu tòxic. Sí. O sigui, la quantitat de merda que mengen, saps? Exacte. Llavors, clar, no recomanen menjar. Correcte. Aleshores, et volia preguntar, a més, en el tema dofins, d'acord, és molt comú, serà cada vegada més comú veure dofins a la península? És a dir, cada vegada hi ha més dofins vivint aquí i s'estan movent o cada vegada hi ha més dofins al món? Realment no et sé respondre això,
Vale. perquè sí que és cert que durant molt temps són animals en perill d'extinció. Potser són espècies que amb els tractats de no pots pescar balenes o dofins s'estan recuperant. Correcte. Cert és que la pesca està tenint encara un gran impacte en el que seria les morts de dofí. Es calcula només el golf de Biscaya, la part francesa, es calculen que moren uns 10.000 dofins a l'any. Que flipes, que al Per pesca final... accidental. Molta gent coneix Taiji, que és Japó, es fa una matança ja de 100 o 200 dofins, Sí, que és trist, molt, però amb números. Tothom coneix Taiji i està molt en contra, però alhora tenir 10.000 dofins morts a les costes franceses no ho sabem i tampoc ens importa. No té un impacte tan gran i estem parlant de què? Mira la diferència de números. Clar, i passa aquí al costat. Ja passa a casa teva gairebé. Escolta, sí que és veritat que abans em comentaves una cosa bastant interessant d'aquest aspecte, no? De que sí que és veritat que hi ha molts pescadors ara mateix que estan a favor, no? O en contra, depèn del pescador, de matar o no, i que realment, abans t'ho deia, no? Al principi del podcast, la cadena alimentària en aquest aspecte i l'ésser humà ha fet molt de mal. Llavors, no sé si coneixes algun exemple d'alguna cosa d'algun pescador que hagis pogut parlar i et digui doncs mira, jo estic a favor d'això. Jo puc tirar endavant amb el meu argument perquè és el meu argument. He tingut la sort, sobretot aquest temps, d'estar amb molts pescadors, tots van donar una mica la seva opinió, però l'argument una mica, el que dius, ho vaig llegir, o vaig veure en un documental, que era un pescador, un caçador, no sé com dir-li, de les Illes Feroe, que matava uns d'aquests capdoia. Vale? Els capdoia són, mal dit, uns dofins molt grans, de 3,5 tones, i el que argumentava és molta gent critica aquesta matança de dofins o de capdoies, però alhora menja altres carns. Llavors, clar. Imaginem amb pollastres, amb un pes mitjà de 2-3 quilos i mig, per ficar números rodons. Quants pollastres has de matar per tenir la mateixa quantitat de carn que un individu de capdoia? Quant de temps els tens criants? Quanta aigua? Com els has d'alimentar? Quanta superfície o quan... Ella ho deia, patiment de tenir-los tancats amb gàbies. En canvi, em critiquen a mi que jo agafo un animal que ha estat tota la seva vida lliure, que no m'ha gastat res, no ha contaminat res ni de tòxics, ni de medicaments, ni res, i un sacrifici alimenta molta gent. I aquí és matar per matar, pollo tras pollo, tras pollo, tras pollo, tancat. Però sí que és que els pollastres igual tarden en créixer un mes, 2 setmanes, no? Una mica més, però dic, tu els has d'alimentar. Clar, aquella balena és lliure. Exacte. Llavors... Aquí està el que una mica de la qüestió. Clar, però culturalment les balenes es salven, altres animals potser no ens interessa o no empatitzem tant. Però el que deia aquest pescador tenia tota la raó. És a dir, ostres, em sorprèn fins a mi donar-li la raó a un pescador un caçador que mata balenes o capdoies, però l'argument és bo, és algú que m'està dient que no faci això, que sóc mala persona per matar un individu, però estàs matant 8.000, 10.000 per aconseguir la mateixa quantitat. Home, sí, suposo que també és més complicat que nosaltres tenim controlat la reproducció de gallines i de pollastres, no? Suposo que la reproducció del capdoia costa més i té més temps el fetus dintre, no? I tot això. Jo crec que hi ha un greu problema, sobretot en els animals més, vull dir, terrenals, no? O aus, en aquest cas, que hi ha una sobreexplotació bestial de tot aquest animal. I per això, d'alguna manera, surten aquestes noves tendències aquests últims 15-10 anys de tot el que pot ser menjar plant-based, menjar vegà. Llavors, sí que és veritat que hi ha molta gent que en aquest aspecte està molt en contra perquè depèn d'on plantis aquest menjar i d'on vingui, sí que té un impacte de huella de carbono molt heavy, però tampoc sabem les dades concretes en aquest aspecte, no? Jo sé que l'Enric sí que en sap alguna i que serà molt interessant a debatir-ho, però què opineu de tot això, no? Què opineu? Tu ets vegà? Jo soc vegà. Ets vegà? Vale. Porto 6 anys ja. 6 anys, uau. I què tal? Superbé. Sí, està catxa. Es pot portar. Ja, està fortíssim. Està catxa, saps? Després ve algun i et diu, yo es que como... Ya. Como solo vaca para ponerme fuerte? Pues no, tio, pots posar fort sense menjar, tal. I vas decidir ser vegà arrel de tot això que va començar? Normalment a les campanyes d'Àfrica, de pesca, veus coses que dius, ostres, no sé si vull col·laborar amb això. Saps? També hi ha aquest exemple de molta gent de veterinària, pren aquesta decisió després de veure. Quan realment veus tot, és quan t'entra. I algun cop que aquestes converses sempre és això, donen a parlar. Sí. I et dic, però tu saps tot el que pateixen? Diu, ai, no vull saber-ho. Sempre, sí. La ignorància. Jo l'únic que demano és, que igual que el caçador aquest de la balena, és sigues conscient del que fas o el que decideixes. O almenys no critiquis a altres que ho volem intentar ser. 100%. Perquè vegà és... Res. Ni ou, Ni ou, ni llet, formatge, carn, peix... Tot el que vingui de l'animal, res. Intentar reduir també,
coses com la roba, la pell... Clar. És cert que és que mai podrà ser el 100%, els medicaments, molts Porten. estan testats amb animals, tot. Sí. A cert punt Laminadures, no totes aquestes no coses. pots canviar tot, però ser conscient de, bueno, haig de fer dintre de les meves possibilitats el màxim que pugui. Molt bé, molt bé. Exacte. Sí que és veritat que hi ha molta gent al món, ara jo faré una mica d'advocat del diable, però que diuen que hi ha molt menjar vegà, no? Que hi ha, com, sobretot a Latinoamèrica, hi ha guerres, literal, en plan, per exemple, la crisi de l'aguacate, no? Que hi ha un documental a Netflix que diu El aguacate. no compreu aguacate perquè, clar, l'aguacate necessita molta aigua, necessita molts nutrients, i amb la soja més o menys exactament igual. Cert és que tot el que mogui diner, el que mogui el Home. benefici, estarà... Teca és la teca. Exacte. Sigui la droga, sigui carn, sigui l'aguacate, roba Sí, de, roba el Sí. que de sigui. Xina. Llavors, clar, hem de ser una mica conscients quan fem aquests arguments. L'aguacate és que gasta molta aigua. En comparació amb què? Si realment vols dir aquest argument, vés a internet, busca el Google Scholar, que són estan tots els articles científics, i basa't en això. Llavors, jo ho he fet abans de venir, perquè imaginava que us agradava picar el dit a la llaga, Punxar una mica. i així de mitjana, vale? Per 1 quilogram de carn de vedella es gasten uns 27 quilos d'aigua. I per un aguacate, 1 quilogram d'aguacate, perdó, es gasta entre 1 i 2 quilograms d'aigua. És que és molt fort, de 21 a 1 o 2, Llavors és un gran... Ja, però l'aguacate es transporta d'Equador i jo menjo aquí la carn de Cal Marc. Exacte. Vale, un altre argument, anem a analitzar-ho. De totes aquestes emissions, potser, quin impacte és el transport? El transport normalment és menys d'un 5% de les emissions d'un producte. En aquest cas, de més de 8.000 quilòmetres de Llatinoamèrica. Per què? Perquè es transporten en vaixell, que té poques emissions en comparació a tot el que transporta. Llavors és un aguacate des d'Equador, per exemple, per aguacate, potser, o per quilo, posem-ho ja perquè m'està parlant de quilos, doncs potser és mig quilogram de CO2. Clar, realment aquest mig... Vale, doncs suma-li un. Doncs ara l'aguacate són 3 quilograms de CO2. Clar, contra els 27 d'aquí del pastor, doncs també. Exacte, i un Clar. cop més, no, el CO2, clar, com tu tens la idea de que l'aguacate està a Mèxic o a Honduras o on es planti, no penses que gastes molt més, Molt més. CO2, i Però realment aquí el pastor li està fotent canya, Clar, el és CO2 així. amb la broma. Jo no et dic ara com el què has de menjar o què has de decidir, no, jo et dic que és, almenys si vols intentar fer un argument sobre un tema, és que estigui... Sí, que Sí, Sí, que basat tu en- estudis, Exacte. que Mira, sàpigues pues, el sé que dic. contamina molt més, però em ve de gust menjar carn. Pues ja està, endavant. Ho has dit bé? I analitza la font, sobretot, perquè Exacte. jo crec que és una cosa superimportant. Hi ha molta penya que parla sense saber la font. I en És el- aquests temes molt, de és veritat. el gran problema d'avui en dia. Sí. Entrem a redes socials, Al TikTok. Instagram, i tothom ens diu alguna cosa. Sí, sí, tothom. Sí. Tothom té algú que opina. És que, bueno, pues, està bé que agafis opinions, però si realment vols una, la base més certa que tenim ara és el rigor científic. Això és cert. I amb això molts altres exemples, el famós la soja de l'Amazones. És que Aquesta, la soja, aquesta. els vegans esteu matant el món per la soja. Vale, a veure, anem a veure aquest argument de la soja. De la soja que es planta, per què serveix? I la FAO va publicar l'estudi de la soja mundial. El 77% es dedica als animals. És a dir, és per alimentar animals. Animals que després els menja els propis humans. Exacte. Exacte. Clar, clar, clar. I només un 7%, una mica menys, però vam fer de ser un 7%, és per la llet de soja, pel tofu, tot això. Sí. Ostres, llavors... Pel que menja brotes, com un pare, és l'únic del poble que deu menjar, i jo. Sí, no, però és veritat, Ostres, estem M'encanta tornant a lo mateix. A la mateixa espiral, que sí que al final jo crec que hi ha un discurs molt polititzat en aquest aspecte de dir-te, escolta'm, crec que no estàs fent bé les coses, però bueno, després, a l'hora de basar-te en dades científiques, gràcies, Enric, per portar-les, et dones estan compte a la- que molta gent està equivocada, Estan tio. a l'accés de tothom. Jo m'ho he preparat mirant a... Total. És el que dèiem, fonts rigoroses. Clar. Instagram, no. No, no. TikTok, no. Clar. Per últim, jo crec que un tema bastant interessant, no? Sobretot dedicat una mica a la controvèrsia, m'agradaria parlar realment el problema del plàstic marí, perquè al final va haver una època que Estrella va començar a fer un munt de vídeos de quantitats, no? de típiques portallaunes que són tots de cartró, no? Però sí que és veritat que hi ha molta contaminació. Això és veritat? O sigui, tu has viatjat un munt pel mar, tu això ho hauràs vist. És cert. Marina, no? De fet, hi ha una illa marina. Sí, que és en com unes Hawaii quantes. o- Sí, sí. És fort, És cert. Que són només plàstic, dius. Sí. Sí, sí, Pel sí. tema de corrents,
tot s'ajunta al mateix lloc. I crec que diem la illa més gran, crec que és la illa de plàstic del Pacífic. Uau. Cert que hi ha molta quantitat de plàstic al mar, molta. I realment tots hem de fer un pensament de, ostres, a veure com podem col·laborar. I aquí és una altra cosa que entra. Tots hem anat al bar a demanar-nos alguna cosa i hem acabat remenant amb aquella canyeta de cartró que s'ha quedat la meitat al fons i és bastant patètic, però dius, bueno, estic salvant tortugues, Vinga, ho faré per les elles. tortugues. Quin és realment aquest impacte? Ja. Què representen, el mateix, entrem en números, què representen les canyetes de plàstic al mar? Els estudis diuen un 0,03%. Pues ojo. I és, ostres, algú és, sí, però Claro. és com intentar parar la desforestació a l'Amazones fent boicot als pelillos de pell. Exacte. Llavors, hi ha algú que pugui aportar més? Llavors, el que s'ha vist és que gran part, quasi el 50% d'aquesta illa de plàstic són estris de pesca, xarxes de pesca i material pesquer. Llavors, ostres, doncs, bueno, està bé saber-ho. I dius, peix que es si mossega jo la cua. realment... Home, és una reflexió que els Exacte. mateixos que estan allà al mar Pescant el propi menjar pels propis i els humans. interessen... Es trenquen, ho deixen allà, ja. No és, pot ser, però jo he estat això amb vaixells i Aquest ara està deu, canviant, però hi ha gent que creu, o sempre ha pensat, que el mar era infinit i tot a la borda. Si tu vols treure deixalles al port, normalment et costa diners, hi ha una tassa d'escombraries. Sí. Així que molts cops ho tiren directament al mar. Jo he vist omplir bosses senceres de deixalles i tirar-les directament al mar. I dius, ostres, sorprèn, perquè tu ets la persona, en aquest cas els pescadors, que realment s'alimenten o guanyen. Que viu d'això i que estimes el mar en Exacte. Sí, principi. en teoria. No estem dient que siguin tots, Estris però de pesca biodegradables. A problemes, solucions, Molt bé, tio. No, sí, Conrad. d'alguna manera es podrien fer, no sé com. El nou president. El nou president. Però, joder, sí. Però és molt heavy. Jo crec que aquesta dada no la sabia ningú i estic flipant de que el tio que més contamina el món sigui el que, teòricament, el que va de defensor. clar, entenem també les tortugues. Es va fer viral un vídeo d'una tortuga amb una canyeta al nas, sangrant i tota gent, doncs les canyetes va donar molta bombo això. Quina és la realitat? Mateix que hem dit tot el rato. Quantes tortugues moren per plàstic en tot el món en un any? Es calculen que unes 1.000, que realment a números no són No moltes. són moltes. Quantes tortugues moren, l'estudi aquest es va fer als Estats Units, moren als Estats Units per la pesca? Unes 250.000. Que són més. Són una mica més, el doble, el triple. Més. Entrem en el mateix, llavors, És molt ostres, heavy, què puc fer? Llavors, realment estic salvant la tortuga amb la canyeta? Ajuda? I tant que ajuda. Clar que algú fa. Però podem fer algun pas més cap a ajudar-les? Pues això és el que la gent potser hauria de pensar un cop té tota la informació, poder decidir realment si vol tenir una aportació o un impacte, poder fer-ho. Creus que aquest problema es solucionaria amb consciència social? Jo crec que un cop tinguem tota la informació, Sí. la gent podria decidir més. És el que dèiem, ningú, o quasi ningú, excepte les persones que treballen d'això, vol estar veient a un escorxador com fan les hamburgueses i li porten Ja. al plat. Mm. Llavors Això és cert. a mi m'és igual veure com tallen un arbre per treure'm aguacates, és a dir, no em fa mal. Llavors, si tu poguessis veure realment tot, seguiries prenent les mateixes decisions. Llavors, una mica extremista, sí, però No, mira, la És- guerra d'Israel i Palestina, fins que no veus les imatges, la gent no s'hi fica. I hi ha guerres des de fa anys. Bueno, sí, la gent ha de tindre tota la informació per poder decidir. Sí, sí. Exacte, Clar. jo no dic que hagis de decidir A o B, és tinga-ho tot, Exacte. I I sigues llavors- conscient. sigues conscient que tot i així vols... Jo tinc gent que diu és que jo pesco el meu propi peix, jo el mato i jo me'l menjo. Dic, vale, què t'he de dir? És a dir, saps perfectament tot, saps el que estàs fent i ets conscient. Llavors el problema és que la gent aquesta que no és conscient d'això. Ja. Jo O que crec fa el que- mínim, jo no? crec Això que que hi ha- dius la palleta, Sí, i ja està. També ja. consumim més del que necessitem. Sí, això 100%. Que hi ha molta gent que no és conscient i que al final també és veritat que la seva pròpia font és el que dèieu abans, les pròpies xarxes socials sense tenir una mica idea de tot això. Jo t'ho dic 100%, no sabia que la illa de plàstic estava feta per pescadors i per eines de pescadors, m'acabo de quedar flipant. Segueixo pensant encara, pensava que em diries algun plan pues les típics residus de plàstics d'una fàbrica de Xina, saps? És que m'ho creuria perquè diria plàstic, Xina, sí, me quadra, tot made in Xina. Però clar, la realitat no és tant això. Clar. Però els pescadors també ara em sembla que només poden sortir 4 dies, o sigui, cada vegada els hi estan retallant més. Moltes vegades els pescadors tampoc és el gremi que més diners es guanya, perquè tampoc treuen tant de peix. Clar. No, està clar, és a dir, no estem... Els pescadors ho veuen tot com un atac, i ho puc entendre, perquè realment han perdut molt en els últims anys. Sí, correcte. Però és que realment abans no hi havia cap
control. No, això està clar. De res, pescaven tot el que volien, tot el rato que volien, de la manera que volien, i ho venien quan i com volien. Clar, es treien el que Sí, volien. i tots ens Llavors hem fet és- fotos amb tonyines al port. Ara que es regula, ai, ja no A m'agrada. la llotja. Ja. Lògic, sí. I ho puc entendre, però alhora algú s'ha de fer. Clar. Però ara No ho també la consciència està canviant molt. Els pescadors són els primers que s'organitzen per protegir zones. Hi ha moltes cofradies, són els grupets de Sí, Sant Port, això ho sé. que s'organitzen per ells mateixos deixen de pescar. Vale, aquests mesos o aquesta zona... Perquè recuperi. Clar, perquè ells veuen que realment obtenen un benefici d'això. Clar. Però clar, tio, també Que pot acabar. hi ha companyies japoneses que venen amb els barcos i t'ho arrasen tot aquí al Mediterrani. Ja, no, però està més o menys tancat. Per exemple, jo sé que, no vull dir noms, però sé que hi ha unes quantes que pesquen tonyina d'Almadrava, que són les que són i només poden pescar ells, i si ve algú no sé què els hi passa, però... Tenim un argument Pirates. molt clar que los malos son los de lejos. Sí. Els japonesos, els xinos... Espanya, en comerç i exportació de tauró, Sí? és el top 1 De tauró. de tauró, de lo més il·legal. Llavors És que flipes, clar, Curiós. No ho diries, no? És que que aquí... Per què collons comercien taurons? Si tampoc dona... O sigui, hi ha carn al tauró? No, o... tauró és el més rentable que hi ha. L'aleta de tauró és un negoci enorme, sobretot per això. Es ven com a afrodisíac o es ven com a delicatessen d'estatus sabia. a Japó o a Xina. Facta u. Jo tampoc ho sabia. Clar, llavors un bol de sopa d'aleta de tauró et pot costar $100, $100. I aquesta aleta pues, es seca, es bull, es pela, es seca. Després d'això no té sabor a res. Ja. Però és estatus. I com és Total. estatus, val, Quina és la zona espanyola on hi ha més taurons? tot arreu. Tot arreu. A Espanya Em hi ha cago de polla. molts taurons. És a dir, tenim moltes espècies a les costes catalanes, espanyoles, de molts taurons grans, petits. Aquí al Mediterrani tenim el segon tauró més gran del món. Allà. Es va veure molt a la pandèmia. No sé si us Sí, recordeu, és el- que... Quin és? Podries dir-me una dada? Jo em cago el de tauró por. peregrí. El peregrí. I quan pot arribar a mesurar? Ara no et sabria, perquè crec que supera els 8 metres. Calla bitxo, Però menja plàncton, no us Menja preocupeu. No et menjarà la Podem cama. dir- Quan et llencis amb la llanxa ja Però hablaré. ja Exacte. és el bitxo corrents. Podem dir tranquil·lament que hi ha probabilitats de que et vengis un dia al mar i vegis un tauró aquí a Catalunya. Molt Hòstia. probablement, és a dir, els Han sortit bussejadors últimament moltes coses. M'encanta dir-ho, ho eh? busquem, és a dir, ostres, hi ha un tauró, vinga, corre tots cap allà. Sí, sí. Quina por. Trencar el mite dels taurons no són perillosos. No són perillosos. Vale, pot haver algun accident, però són molt poc probables. Es calcula que hi ha menys de 10 persones mortes a l'any per atacs de tauró en tot el món. Molt més probable que et caigui un coco al cap, un llamp. És que la penya ja, tauró, ai, quina por. No, les Home, a pel·lícules mi em fa una por. Jo que vaig anar- Spielberg, tot això, pues... Jo que vaig anar a Austràlia fa res, és que em cagava. Dic, aquí sota hi haurà de tot. I mira que m'agrada el Com a mar, Austràlia eh? deu canviar la fauna, no? Home, una sí, mica. sí. clar, Austràlia sí. raro és que hi hagi algú que no et vulgui matar. Clar, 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 clar. Meduses, mantes rares... Meduses Exacte. aquestes que... Sí, sí. Sí, és que això és més perillós, perquè són bitxillos. El tauró és l'animal que està per sobre de la cadena alimentícia al mar. Depèn de la zona i de la cadena, però també trobem les orques, taurons, potser un dofí, però sí, és dels apex predator, que es diuen. No tenim molt temps, però li vull fer l'última pregunta. Vinga, Fes- dispara fas tu perquè és un l'última. tema molt... Opinió dels aquaris. En contra. En contra totalment, no? Pot ser que hi hagi algun aquari ara que vulgui potser blanquejar, l'estem en un projecte de recuperació d'aquest animal, tot, és poc probable. És poc Perquè probable. bàsicament No està fet, és un zoo. No estan fets els animals marins per viure allà. I no s'ha adaptat mai al medi de la peixera, no? Hi ha animals que s'adapten més, hi ha animals que no poden. És a dir, el cas de quan més gran, més complicat que Vale. s'adapti. Vale. Tenim molts casos de dofins o orques... Sí, no, això és horrible. La dimensió de l'oceà, la dimensió A d'un... mi m'atrapa molt. Hi ha una pel·li d'una orca més que vol saltar un munt, no sé com es va. A mi em va marcar de petit, però bueno. Liberar a Willy. Sí, és aquella. T'ho juro, un barra ja que flipes, tia. És pensar, jo no soc ningú per tancar una balena a casa meva, tia. Home, casa Bueno. teva. molt gran. Exacte. Ha de ser molt gran, casa Si teva. algun dia ho faig, ja t'avisaré. I me la treus. Sí. Bueno, doncs fins aquí el quelcom d'avui. O Sí, sigui, tio, Enric, joder, mil Temes gràcies. tan Mil preguntes, grans. tio, estic full ratllat, m'han quedat moltes preguntes. A mi Ja. també. Esperem que quan tornis de les teves aventures teves puguis aventures. tornar a fer una segona part. Si tinc alguna I tant. aventura nova i tot, us explicaré. No, és que M'ha tens moltes flipat. coses, tio. Sí. M'ha agradat molt, tio, i això, quan tornis, tornarem a parlar, no? Home, No, i de 100%. més coses. L'Enric Vila, el Salvador del Mar, moltes coses avui. Mil gràcies a tots per sempre escoltar Quelcom.
odi etern a tots els jugadors del Real Futbol Madrid modern. i visca la Yamal. I no pesqueu sense permisos, desgraciats. Apa, que vagi molt bé. Adéu. Joder, Enric, tio, m'ha encantat. Que guapo, tio. Que guapo. m'ha flipat, A mi m'ha flipat, tio. M'ha flipat. És que no volia preguntar coses perquè estava pensant, tio,